Estem vivint una setmana molt intensa en Primavera Europea. L'hem començat amb els companys de la Junta Aragonesista, visitant Villanueva de Gállego per denunciar la contaminació del riu Gállego per l'indano, per aquest element tòxic que tant en tant apareix i que en aquests moments s'ha deixat sense aigua per a beure a milers d'aragoneses i d'aragonesos. Nosaltres hem denunciat això així en el Parlament Europeu, exigint que se depuren responsabilitats i que s'actue per tal de garantir el recurs absolutament elemental que és l'aigua per a beure. I acabarem la setmana amb els companys de Por un Mundo Más Justo, que celebren la seva assemblea el pròxim dissabte. I mentrestant, així, a Brussel·les, activitat frenètica. És la setmana en la qual han comparegut els diferents candidats a ser comissaris d'aquesta comissió que ha proposat el president Juncker. I no ho han tingut fàcil tots ells. Alguns ja han estat suspesos i tindran que tornar a compareixer davant dels parlamentaris. És el cas del hongarès Navracsics, que ja havia fet unes declaracions molt antieuropees quan era ministre a Hongria i que ara això li ha passat factura i s'haurà d'enfrontar de nou a l'interrogatori dels parlamentaris. I és el cas també del britànic Hill, que era un lobista de la City de Londres i que havia sigut proposat per a comissari d'assumptes financers. No? Estes ironies a les quals estan acostumats els dirigents neoliberals. Doncs bé, Hill també haurà de tornar a comparèixer davant dels parlamentaris. I sens dubte, l'estrella aquell que nosaltres estàvem més pendents ha sigut Miguel Ángel Arias Cañete, que ahir va comparèixer i que no va deixar clar que no tinguera conflicte d'interessos entre els seus interessos particulars i allò que podria representar com a comissari en la nova Comissió Europea. En efecte, va ser preguntat diverses vegades sobre si el seu cunyat tenia responsabilitats en empreses lligades en el món de l'energia, amb el petroli, i no va dir que no en cap moment. Això li ha pesat, va fer algunes declaracions molt clares a favor del fracking, dient també que l'energia nuclear era una qüestió que cada país havia de tractar, i en cap moment va deixar clar que no tinguera aquest conflicte d'interessos. Per altra banda, és veritat que va fer un discurs molt elegant, molt sobri, que òbviament dominava el tema de l'energia, però sempre apostant per un model energètic que nosaltres considerem caduc, contaminant i dependent i que no és el nostre. En aquest sentit, hem de felicitar els nostres companys d'ECO que han fet una tasca fonamental per a difondre la situació de Cañete i per a que el problema de Cañete no fos un problema espanyol, fos un problema europeu. I hem de felicitar també aquells que han reunit més de 300.000 signatures dient Stop Cañete. No és el comissari que nosaltres volem, no és el comissari que garanteix un futur sostenible, no és el comissari que puga presumir de transparència. Què passarà amb ell? De moment no ha passat l'examen. Tant diversos grups parlamentaris, entre ells el nostre, naturalment, hem demanat més concreció, que deixa molt clar que no té un conflicte d'interessos personals i encara no ha sabut contestar. Per tant, fins la setmana que ve quedarà en l'aire i esperem convèncer a més gent per a que Cañete no siga el comissari d'Energia i no siga el comissari d'Acció contra el Clima, perquè això no és el que Europa es mereix. Nosaltres continuem dient-ho molt clar i molt alt. Stop Cañete. Des de Compromís, des de Primavera Europea, ho tenim molt clar i si no és el nostre model, no és el nostre futur. Y no el volemos.